tot i que sembla que l'hem tingut controlat des del principi, al final se'ns ha complicat una mica la cosa, però bueno, ens n'hem pogut sortir bé i res, aquesta victòria ens porta cap al Campionat d'Espanya a Burgos, així que estem molt i molt contentes. Sí, estem molt contentes i amb moltes ganes del que ve ara aquest abril i a veure si podem competir-ho i arribar fins al final.